Òmnium Saludem a la nostra invitada Teresa Marta, què tal? Hola, molt, bon molt bé, dia. moltes gràcies Hem passat 12 mesos, un any Passa el temps ràpid Com diu la Codit, sembla que va ser ahir, no? Sí, sí, sí Tenim una nova exposició al Raval de l'Art Sí. Una exposició interessant amb molts d'artistes invitats, artistes, eh, ceramistes de prestigi, que lògicament anirem comentant en el curs de l'entrevista i també a l'espai de la tertúlia. Abans que tot, ja, per fer una mica de, de gust de boca, eh, Teresa, quasi que ens podries dir el nom dels artistes que aquest any exposen al Raval de l'Art? Mm. Sí, aquest any tenim com a principal diguéssim, la Mercè Coma, Mercè Coma Tauler, és una ceramista ja molt reconeguda, es dedica a fer figura i ella a més es dedica ja fa 20 anys a portar la revista Terra Art de l'Associació de Ceramistes de Catalunya o sigui que és una persona molt entesa i molt reconeguda. Tenim a la Mercè Rius, que fa una obra de tor molt interessant. Eh, tenim una parella jove, el David Rossell i l'Anna Ballester, que cada un té porta la seva obra personal, però també fan una obra conjunta com a estudi ceràmic, que és una obra de joc de taula, que ja després en parlarem millor i a part doncs, tenim l'obra del Rainer i la meva. I la de Teresa Marta Batalla, hem Batalla. de dir que en aquest col·lectiu, en aquesta exposició col·lectiva, aquest any guanyen les dones, no? Sí, és veritat, és veritat. Bé, <laughs> bueno, també tenim el Tilo, Ara me, me n'oblidava perquè és com una mica part que també és, un, és part del projecte Parem la Taula, el Tilo Foguels Gang, que és un noi alemany que viu a Xiva de Morella. I a més a més, després ne parlarem, però és una taula que podríem dir que és original i a la vegada única perquè difícilment, Teresa, hi ha una peça de, de ceràmica igual, no? Mm, això és veritat. Avui la nostra convidada a l'espai de l'entrevista també el temps de la tertúria, Teresa Marta Batalla. Òmnium. L'entrevista. Com els nostres oïdors saben, avui la nostra convidada és Teresa Marta, batalla de nou. Teresa, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Tradicional exposició venda de ceràmica i obres d'art del Raval de l'Art, per ser en quina edició estem ja? La sisena ja. Sisena mm. edició, sembla que era el primer any no, que ens comunicaves mm. aquí a la ràdio que fes una exposició col·lectiva que sembla ser eh, que l'exposició ha tingut un èxit i sobretot eh, perquè la continuïtat de la mateixa és present i sempre, sempre amb ceramistes Teresa reconeguts i mm. jo diria que a la vegada molt diferents entre ells, no? Sí, una mica això d'això es tracta, no? Anar presentant diferents possibilitats, diferents... La ceràmica és... Té moltes cares, no? Té moltes possibilitats. Llavors és molt interessant veure tot el que es pot fer amb ceràmica, no? I quantes coses, eh, tu que ets una també artista reconeguda, ceramista, Teresa, <laughs> quantes coses es poden fer en ceràmica, no? Perquè... Moltíssimes, no? Ja, vull dir, no, no només... Un ja... Un art tan primitiu com la ceràmica sí. i que sigui tan vigent encara, no? Això ho porta el material, no? El material, el fang, que és un material molt versàtil, no? És, és, et permet qualsevol tipus de, de, de possibilitat. Amb escultura, per exemple, no? Tot el que es pot fer. És que la terra, el fang, que és el que empleu els ceramistes, és part de nosaltres mateixos, eh? Mm -hmm. Potser no hi ha res més pròxim a l'ésser humà que la pròpia terra, no? I en aquest cas, vosaltres el fer la ceràmica al torn o quan la moldegeu, no sé, feu com si fos una peça viva, no? Clar, és molt, és un material molt terrenal, és un material molt orgànic, no? Eh, és, és com treballar amb la matèria primera. Sí. I si aprofundim una mica més, qui també ens pot, eh, en aquest cas, contestar que eh, aquesta terra no és part també d'algunes cultures anteriors, no? I ens estem referint no, en allò de, que diu eh, Pol Boeres i Pol, te convertiràs, no? Exacte. La terra és, és també una part de, de la pròpia persona. Teresa, aquesta exposició que ja és tradicional, que va inaugurar-se el passat dia 30 de novembre, no? mm. sempre feu també una inauguració una mica especial? com va anar any... Algun any hem estat a la inauguració, sí. però aquest any preferim que molt contés ara aquí a la ràdio. Sí. No? Aquest any va ser més especial encara, perquè ja l'any passat ja volíem i no vam aconseguir-ho per qüestió de temps, però aquest any volíem fer música volíem tenir música a la inauguració llavors a través de l'escola de música de Tortosa i d'una professora de trompa d'allà que es diu Anna Sanz, hem aconseguit una parella que és parella, no és parella però és parella d'actuació és parella artística és parella artística alguns són parella artística i parella sentimental no? però... d'acord i eh, ell toca la guitarra es mm -hmm. diu Albino Tena mm -hmm. i, la noia, coneix, eh? ah, i la noia canta molt bé la gent va quedar al·lucinada mm -hmm. amb la veu i l'actuació dels dos Ell es diu Eva Peranzi ens va agradar moltíssim la gent va quedar molt contenta van cantar quatre cançons dintre de la sala, ha molt íntim, no? i hi cabíem, que érem 65 persones. O sigui, déu nhi la quantitat de gent, estem contents. El Vino i la Eva formen un duet extraordinari, sí. de vegades ocasional, no? Mm. perquè ells per separat també fan concerts, no? com a solistes, però quan s'ajunten i formen duet, és que el tàndem sí. és, és molt bo. Eh? Vam quedar quedat molt, molt contents. I ells també, els va agradar molt la gent, i potser repetirem o ja veurem, és, és interessant. Després eh, aprofundirem una mica més en cada un dels artistes que enguany exposen el Raval de l'art, però en primer lloc, eh, fermos eh, un tas no? de la ceràmica, que la gent que estigui interessada hem de dir que l'entrada és lliure, no? Teresa, sí. pot venir uh, qualsevol? Sí. Qualsevol. Eh, a més, nosaltres no som una galeria d'art, ni pretenem ser una galeria d'art. Nosaltres tenim uns tallers, tenim un projecte artístic, que és el Raval de l'Art. El que ens interessa és donar-lo a conèixer, que la gent vingui a veure, o si fas una cosa d'aquestes característiques... A més, característiques, us agrada que vingui la gent, no? És el que més ens agrada. I la gent no ha de tenir por de que no compri, ens és igual. El que nosaltres volem és que la gent vingui i vegi l'obra d'aquesta gent, l'obra del Rainer, que ha fet una exposició especial, que havia exposat a Alemanya, però encara no l'havien pogut exposar al Raval de l'Art, perquè ha estat a Alemanya dos anys, i aquesta és l'exposició que es pot veure en guany a l'aire lliure, a l'exterior. De fet, eh, podem dir que les escultures a l'aire lliure de Reiner estan pràcticament tot l'any, no? Sí, té una escul... Algunes de les escultures. Molt bé, té una exposició fixa, que uh -huh. és la que i cada any, eh, l'any passat va fer les civiles i aquest any és eh, la dels objectes Asimov que és una reflexió sobre com tractem, com tracta l'home a la terra. I com el tracta Teresa l'home a la terra, o el ser humà. Pues l'home i la dona, eh? Pues molt malament tal com anem, tal com tractem la terra, no ens durarà gaire. I ja s'estan acabant moltíssimes coses que ja no tenim marxa enrere. rera, no. Som poc agraïts eh, al ser humà en el nostre planeta, no? Som poc reflexius, eh? Són poc reflexius, no, no ens parem a pensar què és el que estem fent. Eh, sembla que tot sigui per ara, per l'immediatesa, i no pensem en el futur, que, que passarà. Què passarà amb els nostres fills i amb els nostres nets? A eh, quina terra els estem deixant? Eh, hi han coses ja que no, no, poden, no, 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 podrem ja solucionar, com és la contaminació, com és la falta de recursos que són vitals per a l'humanitat. Però sembla ser que no hi ha marxa enrere perquè... Bé, Tothom vol tenir grans centrals, tothom vol tenir grans indústries, tothom vol tenir calefacció alta, no? Sí, sí. I, en canvi, no m'ho adonem que estem enverenant a poc a poc, no? Molt bé. Les escultures del Rainer, eh, que són molt fortes, molt atrevides, sí. reflexen una mica aquest sofriment, no? Sí, el Rainer està molt ficat últimament amb aquest tema, no? L'home i la terra. Eh, uh què fem a la Terra, eh, uh, per què està l'home a la Terra... L'home i la Terra, que, que és el títol d'un cèlebre programa de televisió bé, de fa de... uns anys, ah, sí? de... extraordinari, l'home i, la, i la, la Terra. Sí. sí. Um, és una reflexió sobre... Agafant com un motiu, el Reina sempre necessita moltes, molts vegades literaris, no? com el Dante de la Divina Comèdia o el Faust o... Eh, ja, ja fa dos anys que va fer aquesta exposició i és una reflexió sobre Asimov, eh, Isaac Asimov, que tots sabeu que era un escriptor de ciència-ficció. Però dintre d'aquesta també va fer molts assajos, molts pensaments, molts reflexions sobre el món i un d'ells es diu La buena tierra muere o La bona terra mor i és una reflexió sobre l'home i la terra, eh, com, tra com tracta l'home la terra i cap on anem. I una gran tragèdia, no? Pues Podríem sí, dir. Pues sí. I el Rainer ha agafat eh, aquest tema i basant-se... Les escultures són totes... amb sí, la forma del globi terràqui, del globi terràqui, o sigui d'una esfera, i amb aquesta esfera hi ha sempre l'home reflexat i envoltat amb la terra. No? Eh, són escultures molt impactants, eh, aquesta barreja de terra i home, home i terra, i per ells és un motiu per fer reflexionar. El que més li agrada és que la gent vingui i ell pugui explicar les escultures, per què les ha fet, com les ha fet, per fer pensar la gent sobre... Fer pensar entendre. la gent la qual cosa no és precisament la filosofia de molts demandataris, no? no? Com menys pensa la gent eh, pot ser millor, no? No pues cal que ser. sàpiguen moltes coses. Eh, comentem una mica sí. la resta de ceramistes, sí. d'artistes ceramistes que teniu aquest any sí. al Raval de l'Art. Sí, de primer vull parlar de la Mercè Coma. Mm. La Mercè Coma eh, és una ceramista... Uh, molt especial perquè ella no fa pots i olles, i, sinó escultura. La seva escultura és una escultura de, de la figura humana, eh, uh, de, de, de l'expressió de, de la figura humana. Fa molts caps i torsos amb, amb ulls molt expressius, eh, uh, Sempre diferent, sempre buscant, i també fa obra pictòrica, però també amb ceràmica, o sigui, plafons, quadros, sempre amb, amb la cara i amb, la, amb el rostre com a motiu, és el seu tema. Realment és, és una ceramista molt interessant, molt diferent del que fa el Rainer. Al Rainer li agrada molt sempre tenir un altre artista per contraposar, que també faci escultura, perquè la gent vegi quin tipus d'escultura tan diferent pot ser, no? Són oposats però a la vegada dos creatius sí. eh, cadascú amb el seu estil i amb la seva filosofia de treball, no? N'hi ha un perquè hi ha l'altre, no? Sí, esclar eh, no, no, no sí. No es podria... Són Sense... complementaris a la vegada com los polos opostos, sí. no? Però mm. que es complementen, sí. Sí, després tenim la Mercè Riu Font. La Mercè Rius Font és una ceramista que treballa amb el torn. El que ella li agrada és, és el torn i treballa amb el torn per una tècnica molt especial perquè eh, s'assembla una mica a, a la meva tècnica. Ella fa un cilindre, després el, li fa un treball geomètric i el treballa des de dintre cap a fora només. El torn es treballa amb, la, amb una mà dintre i una mà fora. Però si només el treballes per un cantó i l'enxamples, aconsegueixes fer eh, aquests dibuixos i aquesta geometria, obrir-les, és una tècnica complicada però molt interessant. Complicada perquè el treballar de dintre per fora Clar. suposadament és molt més difícil. Clar, no I tens l'apollo la... de la mà de Clar. fora. Perquè Clar. És el recolzament per de la poder, mà. No? Per poder tenir aquests dibuixos, pues, és que no pots treballar per fora. I jo treballo exactament igual, l'únic que jo faig totalment a mà. Llavors, em eh, fa gràcia perquè són dos treballs. Ens assemblem també amb el tipus arcaic de les formes, eh, les seves formes també són una mica neolítiques eh? i per això semblava... No intenten ser formes eh, perfectes, no? no? Allò, la perfecció... Eh... La perfecció de la, de la forma torn eh, és, és, és quasi sempre perfecta perquè, clar, estem parlant d'una cosa cilíndrica però no són formes, diguéssim, modernes o, o, sinó són formes que ens, ens, transmeten al passat s'en transmeten a, les, a la primera ceràmica. Però això Clar, també ens sembla que em no sembl tenien potser a eh, la tècnica no era tan avançada ni tampoc, eh, no sé com diuen en aquella època, eh, però ah, que sí. no sé si variat molt el torn l'època la la ceràmica fins avui. neolítica era una ceràmica feta amb procediments manuals, no hi havia el torn, eh? Mm -hmm, no hi havia el torn. No, no, eren procediments doncs treballant amb amb les mans o ja més en èpoques més, més endavant, no? Més endavant. Sí, no? més aquí modernes. va venir dels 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 moros mm -hmm. que com tantes mm -hmm. coses ens la han portat, àrab, sí, eh? tantes coses que ens han portat i tampoc valorats que els tenim. És allò tenim, que diu àrab però... fou de naixença. Mm -hmm però la teva font mai s'esgotarà, no? Perquè aquí s'ha estat molts anys treballant amb fonts moruns, per sí. exemple, no? El forn, eh, el torn, eh, moltes coses de l'aigua, de les assequies, tot això ha vingut dels moros, sí, sí, no? Sí, sí, la sínia mateix. Eh? Eh, algun altre dels artistes sí. després a la part de la tertúlia parlarem més de la teva obra i ara si et sembla molt repassem bé. els convidats que tens sí, tenim una, any. una parella molt interessant el David Rossell i l'Anna Ballester que ells com a, com a taller es diuen Estudio Ceràmic i fan una obra molt interessant que és una obra d'ús de, de, de una obra de, de taula no? això enllaça amb el projecte que tenim de, de fa ja el tercer any que li diem el parem la taula. Des de Raval de l'Art intenteu que la ceràmica pugui ser meu dos quotidià de cada dia, no? És una pena perquè són coses que s'han perdut. Tu te'n vas a França o te'n vas a Alemanya i la gent utilitza la ceràmica a la taula. I tenen un artista preferit que li compren la ceràmica quan se't trenca un pot te'n tornes i pots tornar a recomprar perquè la gent aquesta fa sempre seriada a torn a la mateixa producció. I això, pues, aquesta parella, per exemple, ho estan fent. Ara, per exemple, han fet un, un pedido, una comanda per Bèlgica uh -huh. i per un restaurant a Bèlgica han fet mil peces. Eh, és, és una part important no?, de la ceràmica que sembla que estiguéssim, està una mica oblidada, no? Sí, està relegada una mica, diguéssim, de, de l'ús quotidià de cada dia, no? Sí. En canvi, els nostres iaios la utilitzaven sempre. Clar, eh, uh, ha una, aquí hi ha un problema que sé que m'agradaria dir-ho. Eh, nosaltres tenim la ceràmica d'ús que és la ceràmica de, la, de pedra que li dèiem, que, que és la ceràmica de tibenys o la de la bisbal, sí. i realment és una ceràmica que es trencava molt sí. perquè estava cuita a mil graus i clar. es trencava molt Aquesta clar. és més resistent, i a més a més si m'ho permets, Teresa eh, alguns tenim, eh, som de la cultura de la generació del duralex no? sí. i aquesta és una altra mena de sí. ceràmica quan, que... Quan, quan vam passar el duralex això va fer molt mal perquè clar, la gent va veure que era una cosa resistent, que podia ficar renta que la, ah, però la gent a... imagina't sí. que s'ennava a Andorra a comprar la vaixella el de Duralex, Duralex perquè perquè era l'autèntica novetat dels sí. anys 60, no? El molt Duralex. Pràctica. Era sí, molt pràctica, era molt pràctica, era pràctic. Sí. Uh... i era moderna. Exacte. I a vegades el modern arracona de vegades uh... pues sí. a lo tradicional el i a les plàctic, coses el maques, no? és el que ha acabat amb la ceràmica <laughs> sí. també, no? Aquesta ceràmica, estem parlant duna ceràmica de mitja temperatura graficada, que eh, és fina, és ben tornejada, molt ben esmaltada i la pots ficar al rentaplats i la pots eh, utilitzar normalment eh, amb una pel bona resistència. Fet, pel simple fet que la cocció és a altes Superior. temperatures, molt no? Superior, mm -hmm. I sí. per lo tant és una ceràmica sí. més forta, mm. no es bada de tant com la ceràmica Exacte. popular, per exemple, no? Molt bé, exactament. I després ells cada un eh, tenen, eh, tant l'Anna com el David, tenen la seva obra, la seva obra personal, el David és molt experimentador, està treballant en pastes de diferents temperatures, en aquest cas és pissarra i després amb una pasta que quan li barreja coses que fan que creixi i ses, creixi com, com si fos espuma és molt curiós aquesta exposició que ens presenta l'havia portat a Montblanc on va guanyar un premi l'any passat i eh, ara ens l'ha portat a nosaltres. I l'Anna eh, li agrada molt treballar al torn, treballa al torn, però llavors de format. Li agrada, doncs, eh, eh canviar-lo, no deixar-lo exactament com el torn és, sinó doncs, fer-li eh, actuacions amb les quals li dona molt més interès i tal. I treballa amb recú, que és una tècnica especial de ceràmica. El recú que és també una tècnica eh, d'origen asiàtic, no? és una tècnica un origen japonès, bueno, de Corea del nord va passar a Japó i de Japó va venir a Espanya, a Espanya, a Europa i Amèrica de, de la mà del Bernard Leach. I a més a més que la gent eh, l'emprava al dia a dia, no? Era, s'utilitzava per la cerimònia del te. Ah. Per la cerimò... tantes coses que es fan a Japó de la cerimònia o sigui del té les geixes i el té i tot això forma sí, part una mica la de la cultura del, del racó no? molt bé es feien els bols típics que després es, es cuia i s'utilitzaven després directament per tant, artistes, eh, tots ells diferents, artistes sí. molt reconeguts i ara, mira, anem a parar, si et sembla, la taula, Teresa, no? Mm. I a més a més la pararem amb una ceràmica única, singular i a la vegada exclusiva, perquè mm. difícilment una peça de ceràmica és igual, difícilment, mm. no? Al 100%, no? Sí, el Tilo eh, ja l'havíem tingut fa tres anys i eh, ens venia molt de gust tornar-lo a tenir i aquest any parem la taula amb dos artistes, l'estudi de ceràmica... De fet, ara la Teresa molt l'està parant la taula aquí uh -huh. del nostre Estudi Control i la veritat és que fa goig, no?, uh -huh. aquestes peces de ceràmica que mos has portat. Sí, el Tilo eh, és, és curiós, és un personatge curiós perquè ell és alemany, de pare alemany, el seu pare eh, va eh, instal·lar-se a Xiva de Morella i eh, és un personatge reconegut perquè ha fet traduccions de, de l'alemany al català i és, és literat, és un personatge curiós. I el Tilo va venir aquí de jovenet i ell per mi que junta una mica la tradició de la ceràmica alemana, del torment fet, l'alta temperatura i així, i la decoració i manera de fer d'Andalusia, perquè ell va aprendre a eh, Úbeda, Jaén, amb el Tito de Úbeda, que és un personatge molt, molt famós. Va aprendre eh, durant un temps a estar al taller i les decoracions són com una, una barreja. Entre els dos mons. Dos cultures ben diferents, la germànica no? i la serraïna, per dir-ho d'una manera, no? que a més a més aquí s'ajunten i que el resultat, la imatge que hem exportat és mm. magnífica. No? I A més a més, peces molt plats, hi ha... Plats fondos, plats hi ha fondos fons, no? bandejas, bols. Uh, realment, eh, uh, a més, molt agradables de tenir les mans, molt, molt interessants. I Ell, aquestes, peces, Teresa, aquestes peces de parem la taula, assequibles, no sí, són... Eh, sí, sí. No és una peça que d'art que... No. És una peça d'art ceràmica, però sí. que no... A l'abast de, de, té peces, de tothom, des de, no? Des de 4 euros. Eh, sí. De 8 euros els bols aquests. O sigui, són, realment són peces molt ben, molt econòmiques. Els plats, doncs, igual se'n van a 15 i uh -huh. els trobo molt bé de preu. I a més a més eh, pots adquirir les que necessites, sí. això no forma part de tota no. una vaixella completa. No. no, i també es poden fer per encàrrec, que és yeah. quan, quan millor. Per tant, eh, ho sabeu des del passat dia 30 de novembre i fins eh, l'any nou, fins al 2014, el dia mm. 5, que és mm. la vesprada de, del Reis Mags, mm. no? Sí eh, teniu l'exposició oberta, en quin horari la gent pot visitar-la? Sí, això visitar és, és important, perquè Clar. nosaltres sempre posem del de l'horari de botiga, de dues i de quatre a vuit, però molta gent ve al eh, vespre mm. i llavors no es pot veure l'exposició exterior. Clar, eh, perquè falta la llum del dia. Sí, o sigui que jo recomano a la gent que no hagi vingut mai, que si possible vingui pel matí o abans de les 6 de la tarda. Teresa, teniu una web eh, perquè alguns l'han sí. curiós i li han fet sí, més més curiós, la, no? I l'han fet la el batxiller. A la web està tota la, Clar, la això informació. Que et volia dir. La pots comentar, la web que, que teniu? Sí, la web és www.rabaldelart.com mm -hmm. Molt fàcil. És a dir, que la gent abans de venir pot veure. I la informació veure, de com s'hi sí. arriba, els horaris i també la informació que, de de l'exposició d'enguany En aquests moments de unidor grapat de peces, no? Que que no sé, aproximadament quantes peces de ceràmica uh. la gent pot veure? Bueno, pues Cinco. Moltes estàs fent moltes. Numerosos. Moltes, moltes, igual 300. Mm -hmm. Sí, moltes, moltes peces. Teresa, si et sembla, escoltarem una mica de música, després continuarem parlant dels artistes aquest any convidats al Raval de l'Art i aprofundirem una mica més en l'obra ceràmica teua, però ara, si et sembla, una mica de música. Òmnium Tertúlia Teresa, què t'ha semblat la veu de Núria Feliu? Eh, ah, M'agrada molt, m'encanta. L'any 65, eh, una veu fantàstica, no? Sí, sí, sí. Una... una dona que pràcticament ho ha fet tot en el món de, de la cançó perquè les seues versions de, de temes, de bandes sonores de pel·lícula, ha cantat eh, ha fet tots els estils, ha cantat jazz, per uh -huh. cantar jazz, acompanyada sempre al piano pel Tete Monteliu, no?, una carrera extraordinària. Sí, a més, una dona molt alegre, no?, molt Alegre molt i, a més agradable. a més, eh, molt agradable i uh -huh. molt propera, no? no? No fa molts de dies que me la vam trobar per Barcelona, uh -huh. no? Inclús eh, la meva neta es va fer una fotografia amb ella, són quasi, quasi vins de casa, no?, i és una dona que disfruta, no? Ell està a Sants, no? Està a Sants, sí, mm. sí, sí. Allí hi ha una plaça que hi ha, que hi ha un parc mm. infantil. Allí té el seu mirador, les seves plantes. I... Sí, sí, és una dona molt popular pel mm. barri de Sants, mm. no? Uh. Inclús eh, té una, una geganta, no?, que és la seva imatge, ah. no? Que se la va pagar <laughs> ah. a ella, perquè ah. mos va estar comentant que li feia molta gràcia ser la imatge d'una geganta, no?, mm i ella es va preocupar d'aconseguir els diners, no, per a poder fer aquesta geganta. sí, una gran artista mm -hmm. i a la vegada mm -hmm. una persona molt propera i una persona que també penso que ha fet un gran paper eh, mm -hmm. per al país i i com diem abans que ha cantat tots els estils musicals, una una intèrpret completa. Mm -hmm. El que podíem dir un artista en el teu cas és la ceràmica, no? Teresa? Sí, sí. Parlem una mica de l'obra de Teresa Marta Batalla. Teresa, fem una... coneixem una mica la teua trajectòria, però clar, sempre tenim oïdors nous i de vegades quan t'inicies en el món de la ceràmica? Doncs pues, jo estava fent disseny gràfic uh -huh. i tenia en aquell moment 19 anys i bueno, el disseny m'agradava i me sortia, sí, m'agradava. Però amb el meu company d'aquell moment, amb el meu home d'aquell moment, eh, uh, viatjàvem mm, um, i una manera de viatjar interessant i perquè a mi m'agradava ja la ceràmica pues, doncs era visitant alfareries mm. i visitant per aquí, visitant per allà un dia em vaig seure al torn un senyor em va veure amb moltes ganes de divina a, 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 Galícia diu, vine, seu, i em va fer tocar el torn i això ho tinc que aprendre jo i llavors ja quan vaig arribar a Barcelona vaig preocupar de buscar una escola i vaig començar a estudiar només torn. Jo diuen el diuen torn. que el Roser fa l'efecte, eh? per sí. lo tant, eh, tu vas tocar la ceràmica i vas sí. tocar el torn i va haver una mena d'idili, no? Jo em vaig enamorar del torn. Eh? El torn em va semblar que era una cosa màgica i que es tenia que aprendre. Però, curiosament, poc després, a l'any d'estar fent torn, vaig començar a tocar el fang d'altres maneres Eh, a interessar-me pels esmals, pels colors... Clar, la ceràmica és un món molt complet. No et pots només dedicar a una cosa, no pots només fer torn. És complex, és... podríem dir, no? Clar, si només fas torn et, queda, et quedes no. parat, no? Tens que aprendre més coses. I vaig veure que treballant a mà, primer amb plaques, després amb, amb diferents tècniques manuals que he anat també aprenent amb diferents alfarers. Per exemple, em va marcar molt, no ho vaig veure fins més tard a Calanda hi viu un alfarer que encara treballava eh, ceràmica totalment encara com dels Ibers. eh? eh aquelles típiques unes, unes peces molt penxudes amb unes decoracions molt molt simples, però treballat no al simples, torn. Simples, però és bonica, la ceràmica íbera. De Calanda és molt sí, maca, sí, sí, és eh, sí. només amb unes línies negres mm. amb òxid de manganès molt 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 fàcils, molt però amb molta força, no? I encara ell treballava, eh, no el torn, sinó eh, el que es diu palatejat, que és a partir d'un cilindre i amb un, com si diguéssim, un, una paleta eh, còncava i una altra per fora, una plana, donar-li forma a la peça només palatejant. Clar, perquè en l'època que es va fer aquesta ceràmica als torns, com dèiem abans, sí. no existien i aquest, aquest home a mi em va agradar molt quan vaig arribar al taller a, a l'escola de seguida vaig començar a paletejar com una descosida paletejant, paletejant, vaig aprendre i és, és una part de la tècnica que estic utilitzant ara o sigui, aquest del paleteig és una cosa que, que m'ha servit després per, eh, per fer la tècnica que estic fent ara que és una barreja de diferents tècniques primitives, no? eh, treballo totalment amb mà, faig un cilindre, aquest cilindre després el, el li poso un fang d'un altre color i l'esgrafio, esgrafiar vol dir gravar, i després li dono forma, també com dèiem abans, des de dintre cap a fora. Això fa que la peça s'enxampli i el dibuix creixi, i jo, li, jo dic sempre que li dongui aire, el dibuix eh, creix, no? li dona aire, i d'un dibuix que és sutil i senzill, s'obre i li dona una expressió diferent. Teresa, s'ha de treballar, s'ha de treballar i experimentar fins a arribar al punt de, com tu, que abans parlàvem dels guardons de la Núria Feliu en el món de la cançó, però tu també ets artesana, tens premis importants, bueno, reconeguts jo reconeguts no presentat... a la teua trajectòria. Jo sóc mestre artesana de la Generalitat sí, de Catalunya. Sí, sí, eh? que dir. ja, ja vol dir molta cosa, no? Sí, a Premis no m'he presentat mai perquè no m'ha interessat mai. Premis el dia, però per aquest sí. guardó suposo que sí, és un sí, guardó que et fa sí. molt de goig, no? Sí, en guany estem molt contents de l'associació de... Soc de l'associació d'artesans de les Terres de l'Ebre i tenim dos artesans nous, el, el Pere Godero, Pere Godero que fa fusta, que és increïble aquest home com treballa la fusta, i el... Josep eh, Papaseit, de, de Mirabet. Mm -hmm. Els dos són nous mestres artesans i són de la nostra associació. Quin any ho va ser-ho, tu? Farà uns... 3 2011, tres... ja. Qu -qu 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 -tres anys, no? 2011, em sembla. Sí, sí, uns sí, 2-3 sí. anys, sí, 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 sí anys. Sí, Que... Sí, sí. que el temps passa molt de pressa. <laughs> sí. mm, Marta o Teresa Marta eh, batalla en el, diguéssim en, lo, en la teua trajectòria has anat mm. variant molt d'estils, de, de estils, has experimentat en sí, sí, diverses veritat... formes de ceràmica Sí, la veritat és que sí sempre manual però sí que he anat experimentant i canviant um, l'obra primera ha sigut més fosca i més orgànica i sempre he pensat que el color i que la decoració no era una part que m'interessés i ara estic fent decoració i color, o sigui sí que vas canviant a mesura que vas canviant tu, va canviant la teva obra i et van interessant més coses. De vegades coses. Eh, els crítics diuen que és l'estat d'ànim de, de l'artista. No sé si és veritat o I que... l'entorn. L'entorn també hi fa, no? perquè jo abans vivia en una masia al costat del riu Tordera i era una cosa com molt diferent d'on estem ara, no?, eh, era al costat del riu, les pedres del riu, el, el camp, i era una obra com molt orgànica. I l'obra d'ara és més alegre, és, és més, té més color, té més vida, és diferent. Perquè quants anys porteu a les Terres de l'Ebre afincats? Des del 2004. Mm -hmm. pues ja fa... Mm, mira, sí. a prop d'una dècada. Sí, aviat. Teresa Marta aviat. Batalla, la gent que... Ara repetirem els noms dels ceramistes mm. que teniu aquest any mm. a l'Exposició Venda, repetim, Exposició mm -hmm. Venda. Mm -hmm. La gent pot vindre a veure l'exposició, a comprar-te, si li interessa compra i si no, vosaltres sí. contentíssims. Nosaltres ens alegrem per qualsevol visitant i realment no cal que compri. Home, si compra, doncs millor és pels artistes, Estàs, eh, com perquè i... a més a més tu eh, tens coses eh, eh, diria peces artístiques com puguen ser, fas un, uns collarets unes joies sí. eh, molt originals i boniques ja tinc una clientela de gent sí. que ja ve buscar especialment les joves arraqueades i a més que t'identifiquen molt eh? més... sí perquè en, són diferents no? de, uh -huh. de les altres. I ja tinc clientes que ja venen i ja saben el que tinc i venen a veure què hi ha de novetat o van a buscar tres o quatre regalets. Clar, això és assequible, uh -huh. és molt assequible per I tothom. No? I en quant a la ceràmica, què ets poses aquest any? A part de les coses que ja coneixem teues, aportes alguna cosa sí. diguéssim nova? Uh -huh. Sí, les peces, peces, van, les peces, peces van, van canviant. Uh -huh. He fet una col·lecció que ha anat a França que ha estat a, a Rodés, a un poc poble de França, una mica amb decoracions eh, eh, de micenes, no?, de Creta. Eh, M'ha agradat molt aquest tipus de motiu i són les últimes obres que he fet. Però també he fet una línia que, he recuperat una línia que havia fet de temps anterior, que era una línia més molt cromàtica, amb dibuixos molt, molt senzills, molt fins, i aquestes també he fet una altra col·lecció. Tinc com dos col·leccions aquest any. Si et sembla, fem un repàs dels diferents mm. artistes que aquest any en l'exposició nadalenca fins al proper dia 5 de gener de 2014 podeu visitar el Raval de l'Art el Raval de l'Art està al municipi de Roquetes, no? Sí, eh, al costat del Raval de Crist. El ja, Raval de Crist és pràcticament no res. D'anar eh? en direcció a Mas de Barberans... Està indicat, Carans, hi ha un indicador ha. que, per lo tant, la no ha, gent ho, no ha pot, ho pot trobar fàcilment i pot, sí. eh, diguéssim, acudir en el seu vehicle, no? Molt bé, sí. Bueno, pues aquest any tenim a part de les escultures del Rainer, que ha fet una exposició mm -hmm. especial per, per aquest any, i de la meva obra pues tenim l'obra de la Mercè Coma Tauler, l'obra de la Mercè Rius Font, la del David Rossell i l'Anna Ballester, que són estudis ceràmics els dos junts, i les vaixelles del... Mm -hmm. del parem Tilo la taula. Cobres, del, Parem la taula. Això, Molt bé, eh, eh, Teresa, la veritat és que és una exposició el que l'han visitat pràcticament tots els anys, dona goig, la ceràmica no sé per què, però personalment és una cosa que trau, no sé si mm -hmm. és allò que dius, veus una peça, veus l'altra, és tan diferent però a la vegada eh, pot agradar diferents estils de, de ceràmica, sí. curiosament de vegades al vestir tenim tothom una forma de ser i de vestir mm. però en canvi la ceràmica dius, aquesta m'agrada aquesta mm. també, llavors té, és un atractiu especial, cada un té una cosa, no? Sí, i t'enamores d'una cosa més que d'una altra hi ha coses que et criden més que l'altra, no? La ceràmica és el que té té, la gent que li agrada la ceràmica que li agrada de, veritat. No? I molta gent se preguntarà, la resta de l'any es pot visitar el Raval de l'Art? Sí, el Raval de l'Art està obert sempre, no sé que estiguem de fira d'exposició, llavors és, sí que és millor llavors trucar per telèfon, però llavors el que trobareu és l'exposició permanent d'escultures del Rainer, la meva exposició permanent i les meves joies, i això està tot l'any. Es pot visitar uh -huh. tot l'any. Uh, aquesta exposició de, de Nadal és només per aquests, És una per exposició, estates. podríem dir, col·lectiva uh -huh. uh, més variada, no? Sí. Amb l'oportunitat de veure estils uh, molt diferents, uh -huh. de, de fer ceràmica, no? Sí. La nostra intenció també és anar fent altres coses durant l'any i de fer, fer alguna altra exposició amb altra gent perquè nosaltres tenim vocació de projecte Teresa, cultural. acostumes a exposar tant el Reiner com tu? Acostumeu a exposar en col·lectives eh, fora d'aquí? Sí, sí, sí. Mm. Tant. sí. La Reiner l'any passat va fer dues exposicions a França. Aquest any n'hem fet una també conjuntament també a França. França queda una mica menys lluny, no? Quan t'anàs d'anar allà, doncs és, és difícil de moure't. Avui en dia tot és car i és difícil de moure't i i sí, fa, jo faig les fires de ceràmica importants que hi ha en el país, el nostre país, com és la de Argentona, la de la Galera, la de Montblanc, la del Vendrell, etc. I el Reiner si li surt alguna exposició interessant, pues, també, encara que està molt ficat amb el seu món i amb la seva història. déu nhi do Teresa la trajectòria internacional del Rainer no? Mm, que és sí. una persona molt reconeguda en molts dindrets. Ell ve eh, del món de de les de, de la pintura. Ja, mm -hmm. i com a pintor s'ha guanyat la vida, tota la vida, i ha fet moltes exposicions i molts encàrrecs, també, però ara, últimament, està molt ficat amb la seva obra ceràmica i està... I, a més a, ja, més, a més, pel que comentaves abans, preocupadíssim, no?, eh, diguéssim, bueno. en la evolució del planeta, no? Hi ha tipus d'artistes, no?, hi ha un tipus d'artista que que justifica l'altre, segurament, que és un artista com més... Una persona bastant compromesa, no? Sí, dic que hi ha un tipus d'artista potser menys que pensa menys i que, que, que és més espontani amb la seva feina, però el Rainer és dels artistes que pensen a la seva feina, que se l'estudia, que s'ho llegeix... Que... O... No és conformista, vol saber el per que res. porta entre mans, no? Molt bé. Millor sí. dit, no? Ja que treballa les mans, vol saber el que porta entre mans, és, no? Per ell, per ell l'art és una institució moral i ètica. I llavors, ens eh, ell eh, està fart per fer reflexions sobre, sobre el pensament i sobre el nostre, el nostre dia a dia. Teresa Marta Batalla, la nostra convidada avui a l'espai de l'entrevista en aquesta tertúlia, que hem tingut oportunitat de conèixer una mica més alguns dels ceramistes que tenim aquí a Catalunya i tots ells ceramistes que podeu visitar en una exposició oberta, exposició venda, al Raval de l'Art, fins al proper dia 5 de gener de 2014. Hem de dir que tenim l'any aquí, Som. aquí mateix. Eh, Teresa, si vols afegir alguna cosa més. Que esteu tots convidats, que ens alegrarem moltíssim de la vostra visita i que moltes gràcies. A tu. Gràcies a tu, Teresa Marta Batalla, artista ceramista, i a tots vostès aprofitem l'ocasió per desitjar-los molt bones festes de Nadal Aquí el nostre company Paco ens ha preparat aquesta Nadala i com també és tradicional, a l'igual que la ceràmica, cadascú que els faci el millor possible, sobretot com diuen els nostres abans passats, salut per davant de tot, però molta felicitat i que el 2014 sigui una mica millor i més pròsper que aquest 2013. Ens trobarem en una nova edició d'Òmnium Cultural. Gràcies per ser còmplices del nostre Temps de Ràdio.